Telefònica us ofereix aquest espai. Teixidors és una societat cooperativa que neix l'any 83 amb la finalitat de donar feina a persones amb discapacitat psíquica. Treballem 40 persones, de les quals 30 són persones amb problemes d'aprenentatge, i les matèries que fem servir són 100% naturals, des de la seda, el caixmir, la llana, el lli, el cotó. A l'ofici de teixidor no es triga menys de 4 anys. El producte que surt després d'aquesta etapa de formació és de molta qualitat perquè hi posem tot l'entorn perquè realment sigui així, i el destí és la península, però l'exportació ens està donant possibilitats d'arribar al Japó, a Centre Europa, als Estats Units. L'única via de manteniment en el mercat és un producte de qualitat amb un ideal o amb un plantejament social molt clar. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.